un 15% de la població pateix migranya i s'ha demostrat científicament que el seu origen està en la falta d'un enzim generat a l'intestí, la diaminoxidassa, més conegut com a DAO. El que fa és degradar una molècula anomenada histamina que es troba en molts aliments. Quan una persona té poca activitat DAO, què ha de fer? Prendre enzim DAO. No estem parlant tant de, de tractar el símptoma, que en aquest cas podria ser la migranya, sinó que estem parlant de tractar d'una manera natural l'arrel del problema, que és la deficiència eh, d'aquest enzim que provoca un trastorn metabòlic. Si veiem que aquesta persona té migranya per un origen eh, enzimàtic, perquè li falta aquest enzim que es diu diaminooxidasa, sí que s'haurà de seguir una dieta especial, traient els aliments més histamínics. El primer de tot és l'alcohol. Després vindrien els làctics. El tercer grup serien els cítrics. Després també estaria el grup d'aliments processats o conserves. Aquests sí que són molt rics en histamina. Al març es va presentar l'estudi al Congrés Farmacèutic de Barcelona i aquest setembre al Congrés de Neurologia Mundial de Viena. Des d'aleshores ja són moltes les persones que han notat una millora o directament han deixat de patir migranya. Els pacients no diuen la meva migranya està millor. Els pacients diuen he millorat la meva qualitat de vida. Així doncs, la migranya està relacionada en un 90% dels casos amb el dèficit de l'enzim DAO, mentre que la resta encara no se sap què la provoca.